sardana és una sardana del compositor calaienc i molt estimat en Jordi Feliu, que el tenim allà darrere, i evidentment li demanem que vingui a dir-nos unes paraules per estrenar aquesta sardana. De la Llopa de Calella. Ja ho sabeu, la feina dels músics i dels compositors és fer música i portar música a les nostres vides. Però és que avui posem música amb una llegenda, amb una història de Calella, que és certa, de la Llopa de Calella. Aquí darrere tenim els bons amics de la família de Can Ginesta, de l'Anna, de la Fina, i el marit de l'Anna és en Josep Roure, que els seus avis eren els que tenien la masia de Sant Pol, on era la Llopa, la Lea. I explicaven ara que la seva àvia, que va morir en quasi 100 anys, doncs ho explicava això. Uns de Calella van matar la gossa. Doncs aquesta història verídica no fa tants anys que va passar, només fa 100 anys. Doncs mira, avui hi posarem música. Gràcies, Jordi. Doncs bé, ara només fa falta que la Cobla Ciutat de Girona estreni aquesta sardana que porta per nom La Llopa de Calella.